Aquest dilluns han començat les audicions de final de trimestre de l'Escola de Música del municipi. Aquestes audicions es celebraran durant tota la setmana a la sala Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant, menys dijous, que es faran a l'auditori de Vandellòs i estan organitzades per instruments. Dilluns, violí i guitarra. Dimarts, instruments de vent i acordió. Dimecres, piano i percussió. Dijous es canviarà l'escenari i es farà una audició de tots els instruments que toquen els alumnes de Vandellòs a l'auditori del poble. I divendres és el torn del piano i el cant, novament a la sala Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant. En l'audició de dilluns, que va ser el torn del violí i la guitarra, es van poder sentir peces tan variades com la marxa militar de Kaiser, l'adagio de Händel o el bon dia dels pets. Els professors de l'Escola de Música que imparteixen aquests instruments són Santi Crucet, Gerard Francès i Pepe Junquera. Aquestes audicions comencen a les 6 de la tarda. Dilluns, familiars dels intèrprets van omplir la sala Infant Pere per poder veure i sentir el repertori preparat per a l'ocasió. Els aprenents no els van decebre.